de la Fallera Major de València, perquè jo, per lo que me conten, perquè jo no ho he viscut, però per lo que me conten Falleres Majors i Cors d'Honor de la Fallera Major, el sentiment que n'hi ha, el suport que recibisses de part de tota la gent que hi ha en el recorregut, des de que es comences en el carrer de la Pau, del carrer Sant Vicent, s'empapa en les teles de valenciana que porteu. És impressionant. Nosaltres, al 2009, vam desfilar a les 3 de la matinada. Jo crec que vam batre el rècord de Cor d'Honor i Fallera Major de València, que desfila en l'ofrena tard, 3 de la matinada, Leo, desfilant pel carrer de Sant Vicent. I n'hi havia gent a muntó. És impressionant, estava ple la gent aplaudint, cridant-nos, impressionant. A les 3 de la matinada, a nosaltres no ens va ploure, vam tindre aquesta sort, però també es va fer molt tard i és impressionant. I també és l'autèntic privilegi de tancar l'ofrena, no? de deixar aquests últims rams, tot i que saps que la Cor d'Honor, les Falleres Majors de València, les Valles del Foc, les companyes de Castelló, no deixem el ram a la plaça, sinó que entrem a la basílica i allí es fa com una xicoteta missa i tens l'oportunitat de deixar-lo allà a l'altar, però són les últims rams, és com el colofó a tot l'acte i és imagina't. Si ja és emocionant, com a Fallera Major de la teua comissió, de l'acord o Fallera Major de València és... Com és aquesta sensació, Laura, de passar recolzant a la Fallera Major de València per aquests carrers? Pues és impressionant. A més, jo és que no puc dir més que meravelles de la meva Fallera Major, d'Estefania. Ella, durant l'any, nos va fer partícip de tots els seus actes i per això, tot i que l'ofrena és una miqueta de totes, la verdadera protagonista és ella, és la Fallera Major de València, que és la que posa fi a l'ofrena i girar-te i veure-la, que estava guapíssima, i veure-la com ens mirava, com estava també banyant-se i la seva emoció, recolzar-la va ser increïble, però també perquè ella ens va recolzar a nosaltres, a la seva cor, durant tot l'any. Va ser una relació molt propera. És una pregunta que fem els periodistes, molt recurrent, també t'he que dir-ho, de quan te trobes a una Cor d'Honor o a una Fallera Major de València, que els dius una frase que a priori no té molt d'enjúndia, però jo crec que ara sí que vosaltres podeu compartir-ho en tots els telespectadors de Levante Televisió, i és aquesta frase que vos diuen: visqueu cada segon que esteu vivint com a Cor d'Honor. Vos ho diuen sempre al principi del regnat, però quan t'ha passat ja tot el regnat, és fàcil viure cada minut, cada segon d'aquesta experiència inolvidable? A veure, durant l'any tot passa realment tan a pressa, perquè és que no pares, o sigui, pràcticament tens actes totes les setmanes. En el meu cas, per exemple, jo ja treballava i me'n recorde que anava a cagar-les al nostre perruquer corrent sempre, i moltes voltes quan arribava a casa pensava: Anna, calma, perquè això va passar molt a pressa, o sigui, ara has d'anar a l'acte, tranquil·la, no si... perquè això moltes voltes se n'ha pres amb mare, on està el vestit? O sigui, no arribes a disfrutar-ho, però és que tu has de donar-te compte que és un autèntic privilegi d'assimilar-ho i de pensar que va passar molt a pressa, perquè és de veres, passa molt a pressa. Jo esta setmana vaig quedar en les xiques de la meua cor, nosaltres ja fa 6 anys, i jo, quan acabes, totes dèiem: xica, jo no repetiria, perquè és especial en vosaltres, perquè és un any, tal... Jo no repetiria, perquè això a soles és una volta en la vida. I jo ja, que ara que han passat 6 anys, jo l'altre dia parlava amb elles i deia: